Tot i que ja han passat 3 dies de la nevada, l'Ajuntament de Sant Cugat manté en fase de prealerta al Pla de Protecció Civil Municipal. Ara pel fred, que pot fer que les restes de neu es converteixin en gel. Per això, en una compareixença davant dels mitjans de comunicació per explicar els efectes del temporal, l'alcalde de Sant Cugat, Lluís Recoder, ha demanat prudència i ha elogiat també el comportament dels ciutadans i ciutadanes. La gent doncs no circulava ahir al matí, o era, la circulació era mínima, la gent no sortia de casa amb molta gent, la gent algunes coses que no entenia, quan els explicaves doncs ràpidament reaccionaven positivament. O sigui que en general doncs ha estat una reacció, repeteixo, molt positiva. La ciutat ha tornat a la normalitat després d'uns dies complicats. Les escoles, també el Seiple Floresta, tancat dimecres, han tornat a obrir les seves portes. Totes les vies són transitables, tot i que pels carrers s'ha continuat repartint sal per evitar que la gent rellisqui. En total se n'han llançat 250 tones. Encara, però, queda molta feina per fer. Recollir, per exemple, els 630 arbres caiguts a causa de la neu és una d'elles. Tenim feina per molts dies, especialment per tot allò que és derivat de la caiguda d'arbres de la via pública. Hem demanat als ciutadans que es gestionin ells mateixos els arbres que han caigut a casa seva, que no ens els deixin a les voreres i als costats dels camins, perquè ens tornen a col·lapsar doncs vies que és important que estiguin obertes. Un altre dels efectes que ha tingut el temporal és el tall en el subministrament elèctric. En total s'han quedat sense llum unes 400 cases repartides per Vall d'Oreix, la Floresta i les Planes. Una situació que l'alcalde atribueix a l'estat precari de la xarxa elèctrica. Mentre no tinguem la xarxa en condicions, i això vol dir la xarxa soterrada, tindrem problemes com aquests. I això va entendre FECS Endesa. Les previsions meteorològiques preveuen encara dies de fred intens que podria durar fins al cap de setmana.